Raúl Agné, bon dia. Bon dia. Abans del partit contra el Villarreal B deies que venien dos partits molt importants, el de la setmana passada i aquest, abans de l'aturada del Nadal, per donar la volta a la mala dinàmica en la qual havia estat l'equip. En el primer partit ja es va sumar els 3 punts. Ara, abans d'aquesta aturada del Nadal, amb les aspiracions de tornar a guanyar per anar a aquesta aturada amb aquests 6 de 6 en punts. Sí, vam fer el més important, que era guanyar el Villarreal, de la manera que ho vam fer. Allò ja ha quedat allà, també són 3 punts que no hem d'anar a buscar i vam trencar aquesta mala ratxa. Això seria molt positiu rematar-ho demà, està clar, perquè vindríem de 7 de 9, perquè tornaríem a una dinàmica bona, perquè nosaltres al setembre, inclús el partit d'agost va ser bo, el setembre va ser bo, l'octubre va ser bo, i el novembre es va penalitzar molt, i ara aquest desembre, si aconseguim demà treure una victòria d'allà, doncs tornarem amb una bona línia dels mesos que t'acabo d'enumerar, no? Però el partit s'ha de jugar i sabem que serà complicat, però anem amb tota la intenció d'anar a treure endavant perquè venim de bones sensacions i li volem donar continuïtat. Com a curiositat, amb aquest àrbitre, Luis Bestar Cervera, el Nàstic la temporada passada va aconseguir la primera victòria fora de casa. Amb ganes, no?, que es repeteixi aquest guió. M'encanta, m'encanta. Jo a vegades amb aquestes coses hi crec. Igual que crec que hi ha camps que no guanyes mai, i sempre hi ha alguna vegada, però sempre ho tens al cap, o hi ha camps on m'ha passat com a entrenador, no sé, jo, per exemple, Balaïdos no, sempre té bons resultats. En canvi, he anat a Cartagena i no soc mai capaç de treure res d'allà. Doncs, bueno, si l'àrbit va guanyar, o vau guanyar, doncs aquest any doncs, encantat, també, que sí, ojalà. Segur que ho intentarà fer el millor que pugui, no? El fet que la Unió Esportiva Costa Brava jugui a Palamós i no al municipal de Llagostera és una arma que ells perden, perquè sempre que hem anat allà i aquell camp mai hem pogut guanyar. Creus que el fet de jugar en un camp diferent al que estan habituats, com és aquest municipal de Llagostera, creus que és una arma que juga en contra d'ells? No sé si perden, però crec que fan un gran favor al futbol. I a una lliga que vol ser professional com aquesta, el més normal és que els clubs fessin el que ha fet el Costa Brava, l'antic Llagostera. I amb això encantat. No sé si perden, no tenen per què perdre. El camp del Palamós tampoc és tan gran, és més gran que el seu, és de natural, però sí està clar que estan demostrant que tenen una predisposició a afavorir aquesta competició tan maca, no? Ojalà tothom fes això. Aprofito que és l'última roda de premsa a prèvia del partit d'aquest 2021 per preguntar-te sobre el mercat de fitxatges que començarà al gener, que el president ens deia que a partir del partit contra la Unió Esportiva Costa Brava ja que us començaríeu a seure i a planificar una mica quines són les incorporacions. Deia poques incorporacions, però et pregunto què és el que demanaria Raúl Agné per a aquest equip. Et soc molt concret. Parlem dels que són aquí i parlem de Llagostera. Jo del mercat d'hivern, perquè ara no tinc res a dir. És més, crec que m'equivocaria si parlés d'això. Estem a 24 hores, una mica més d'un partit molt important per nosaltres. I m'agrada parlar dels que hi són, dels que no hi són, no. Si arriba el dia ja parlarem. Hola, fem una mica al revés. De la plantilla de l'estiu t'agradaria afegir alguna cosa? És que et dic el mateix al teu company. Li poso unes voltes que vulguis. La pots enfocar com vulguis, la pregunta. Parlem del partit de demà, dels que hi són. A partir de demà, el president ha dit que es començaria a parlar, no? Doncs es parla a partir de demà. Guanyant demà, de l'1 al 10, quina nota li poses a l'equip al Nàstic de Raúl Agné? Guanyant demà, quina nota li poses? No sé, és que són preguntes. Quina nota li poso? Li he dit al teu company. Ens ha penalitzat al novembre. Si no, seria de notable molt alt. Si guanyem demà, jo la donaria de notable, baixet, però notable baixet. Un 7 li donaria.